Molt bé, colla de brètols desgraciats. A Herbologia vam tastar els fullots de marihuana, però avui estudiarem els calçots xisclaners. Enviam qui em sabria dir que... Coi-te-la, Gertrudis, maca. El concepte calçot és fàcil de confondre's per la paraula calçotet. I si les suques amb salsa de romesco cardaràs d'una pudoall de can collons. Es nota que ets de pagès, entrepà de botifarra per berenar per a Gryffindor. Ara cardeu-vos les orelleres que aquests putes són ben xisclaners. Ha dit puta. Procureu agafar-los com si es tractés d'una sacallona de fic i cap en fora el Déu que els va parir. Què collons cardes despertant la mestressa? Cardaré una mossegada a la xona que se't passaran les ganes de tocar-me les arrels. El Déu que em va parir. I si em canvies de tiesto, fot-me'n a un de més gros, que aquí per començar no m'hi caben ni els collons. En Puigdefoll se n'ha gelat un. És imbècil.